semàfor verd i el remuntador que roda darrere meu són els telesquís de la Tosa, que estan escalfant motors perquè demà, diumenge 13 de desembre, obriran les seves portes al públic. Amb aquest nou sector tindrem ja 25 pistes, 27 quilòmetres esquiables i 15 remuntadors. A més, treballem per obrir-ne més. I recordeu que demà diumenge Masella esquia per la Marató de TV3. Durant tot el dia, baixada solidària cronometrada a l'eslàlom La Pleta. Us hi esperem.